Carrer Major, totes les veus del territori. Doncs bé, després d'escoltar la regidora de projecció de Ciutat, la Noemi Llaurador, també presenta la Diputació, i com hem comentat en la primera hora, és moment de parlar amb la Tate Cabré, una periodista i estudiosa de Gaudí, amb qui el David ha tingut l'oportunitat de parlar fa una estona. Escoltem-la. Tate Cabré és una periodista, escriptora i guia oficial especialitzada en l'obra d'Antoni Gaudí. Nascuda a Reus, fa dècades que investiga i divulga la figura de l'arquitecte a través de llibres, articles, conferències, exposicions i visites guiades, especialment vinculades a la Basílica de la Sagrada Família. La seva relació amb Gaudí és principalment acadèmica i divulgativa. Ha publicat nombrosos treballs sobre l'arquitecte i el modernisme, col·labora habitualment en mitjans de comunicació i és considerada una de les especialistes contemporànies en el pensament i el llegat gaudinians. Ella mateixa es defineix com a gaudinista i defensa la importància d'entendre la dimensió espiritual i religiosa de l'obra de Gaudí per interpretar-la correctament. I avui, en aquest programa especial sobre l'any Gaudí, doncs no podia faltar la senyora Tate Cabré. Senyora Cabré, molt bona tarda. Bona tarda, què tal, com esteu? Com està vivint aquests dies? Dies intensos, no? La setmana mateix en què celebrem el centenari de la mort de Gaudí. Sí, jo no dono abast. Aquest matí mateix, entre la inauguració, perquè no he pogut estar presencialment, la inauguració de l'escultura, que m'anaven enviant fotos i vídeos, volia sentir els discursos del papa de Madrid, no em volia perdre cap per saber tot el que ha dit. No dono l'abast llegint articles. Ara acabo de llegir un fabulós article del Pàmies, de l'Anton Pàmies, a la revista del Centre de Lectura. S'està produint tanta cosa que necessitaria 2 cervells per poder estar al dia de tot. Senyora Cabré, d'on li ve aquesta fascinació per Gaudí? Doncs mira, des de que vaig néixer, diguéssim, perquè els meus avis vivien al carrer Sant Joan número 11 i des del balcó, que és la casa Joan Terrats, no? Que era un avantpassat nostre, i des del balcó sempre havia vist la placa que hi havia a baix al carrer, allà on hi havia hagut la caldereria del pare de Gaudí, que en aquella època se suposava que era la casa natal, no? L'havia posat el Guix Sobranyes, un dels amics de Gaudí dels anys 50, que va fer venir el George Collins a Reus, una gran personalitat, i clar, jo vaig créixer amb aquella placa, vaig créixer amb l'ambient de Gaudí, hi havia llibres de Gaudí, revistes de Gaudí, i després també passaven una Sagrada Família per les cases. Això la gent gran se'n recordarà, una Sagrada Família d'aquelles que se li obrien unes portetes, hi havia una incisió perquè tu posessis una moneda, i de tant en tant la meva àvia me la feia portar a la casa del Soler, que eren els que tocava de veïns, perquè la gent de la parròquia de Sant Joan s'anaven passant aquesta Sagrada Família de casa en casa i posaven els donatius, i quan feien portes obertes hi havia estampes de la Sagrada Família, o sigui que vaig créixer veient aquelles estampes, veient aquella Sagrada Família que s'obrien les portetes, veient la caldereria, veient els llibres, les publicacions, i suposo que tothom de la meva edat de Reus té aquest mateix background, no? Sí. Ara deia vostè, en recordava que Antoni Gaudí, de jove, va treballar al carrer Sant Joan. Vostè ha estudiat estretament la relació de Gaudí amb Reus. Com era aquesta relació? Doncs ell era un nen de Reus que jugava al carrer, que anava d'una caldereria a l'altra perquè tenia la caldereria de l'avi que donava al carrer Cervantes, que avui té un altre nom, no? Amargura, no? Sí. I al carrer Sant Vicenç, i allí, que és on té la casa natal i és on hi havia la caldereria de l'avi, jugava a la caldereria de l'avi i després anava a la caldereria del pare al carrer Sant Joan, que deu haver 2 minuts, no? Del carrer de l'Amargura al carrer Sant Joan i deu haver 2 minuts a peu, no? I després estudiava a l'escola del mestre Berenguer, que estava al carrer Monterols, on va coincidir amb el fundador de les Teresianes, amb el Bernat Dusó, que treballava d'aprenent en una botiga tèxtil que hi havia als baixos. I d'allí anava a la Prioral, als actes de l'església, anava a l'institut quan va ser més gran, que llavors eren les escoles pies i estaven on ara hi ha l'actual institut Salvador Vilaseca, no? A l'antic convent que hi havia, i aquesta era la seva vida. Era un nen que es pivotava pels carrers antics del centre de Reus, i llavors quan havien d'anar al Mas, doncs agafaven la tartana i el roquet i anaven al Mas de la Calderera cap a Riudoms, i aquesta era la seva vida. Tota la gent de Reus estem sempre connectats als pobles, no? Uns van al Moster, els altres van al Cuber, els altres van a la Selva, a Riudoms, a Vimbodí, a Mont-roig, no? I aquesta família Gaudí, com que el pare era de Riudoms, anaven a Riudoms. Jo quan era petita anava a la Selva, una altra va a Castellvell, no? I tots pivotem entre el Reus-Reus, que diem,
i els pobles del voltant. Mhm. Com aquella escultura que es diu nucli del Salvador Exacte. Joan Pere, que vol representar precisament això, no? Com des del Reus es va pivotant a tots els pobles del voltant. Mhm. Diuen que Antoni Gaudí es va enfadar amb la ciutat, amb Reus, perquè no van acceptar cap projecte seu. No sé si està d'acord amb això. Bueno, és que Antoni Gaudí tenia un caràcter molt punxegut, no? Era com un eriçó. De fora tot són punxes i per dintre tot és bo, no? Aquesta expressió l'he copiat de l'Eno de Lasarte, Josep Maria de Lasarte, que l'aplicava al Puig i Cadafalc, perquè també tenia un mal geni igual que Gaudí. I Gaudí s'enfadava sovint amb tots els clients. Hi ha una llarga llista de clients, no?, que s'enfada sempre, no?, amb els d'Astorga, amb els de la Pedrera, deixa les obres a mig fer. O sigui que no és estrany que quan no va sortir bé el projecte de Misericòrdia quedés disgustat amb la ciutat. No té res d'estrany. Per tant, sí, que compra aquesta teoria? És que és una explicació tan plausible. Gaudí anava cada vegada que li sortia malament un projecte perquè sempre es passava amb els pressupostos, hi havia massa burocràcia i s'enfadava, doncs sempre acabava malament amb el proveïdor, que no s'ajustava a la seva voluntat. Ell era una mica geniut, imposava sempre la voluntat, havia de dir l'última paraula. Això és molt conegut de Gaudí. El seu caràcter era així. Ara ens anomenava alguns dels llocs on va fer vida Gaudí, ara ens deia era un nen de Reus. La ciutat n'és prou conscient? Hauríem de fer algun altre homenatge o hauríem de recordar aquests llocs per on va passar Gaudí? Sí, jo crec que els amics de Gaudí aquest any han fet una molt bona feina perquè han omplert el paisatge urbà de Gaudís, no?, amb el mural de la residència d'estudiants de la parròquia de Sant Joan, amb aquesta escultura en bronze magnífica del Joan Serramià, que s'ha inaugurat aquest dematí, no?, i ha fet una gran labor, amics de Gaudí. Després l'Ajuntament també s'ha espavilat molt amb la capsa Gaudí, que ara es diu Gaudí Centre, amb aquesta ruta senyalitzada, i després ja fa molts anys que tenim aquells bancs de trencadís al Parc de Sant Jordi que toquen al carrer Gaudí, no? O sigui que hi ha molt de Gaudí present al paisatge urbà. Tenim el barri Gaudí del Ricard Bofill, l'Institut Gaudí, l'Hotel Gaudí, botigues que es diuen Gaudí, encara hi ha gent descendent de Gaudí que es diu Gaudí de cognom, no? Però jo crec que encara s'hauria d'anar un pas més enllà i crec que l'Ajuntament a l'institut on Gaudí va estudiar, que llavors eren les escoles pies, també hi hauria de posar un monument, una escultura, un relleu, una placa, no? I també crec que també l'Ajuntament, al Museu d'Història de l'Avinguda Llibertat, crec que és massa insignificant la presència que hi ha de Gaudí, perquè el material que hi ha és molt bo. És molt bo, és l'últim material que queda de Gaudí, perquè clar, tot es va incendiar a la seva família amb l'incendi del 36. Per tant, aquell material tan bo, les fotografies, el manuscrit de Reus, s'hauria de dedicar una sala sencera a Gaudí al museu, una sala sencera, la sala Gaudí, no? Perquè té més importància Prim i Fortuny el museu que Gaudí, i en canvi al museu també hi hauria d'haver una sala Gaudí. Trobo que aquest manuscrit de Reus hauria d'estar pàgina a pàgina a les parets, no? I aquestes fotografies que tenim de Gaudí, hi ha la del seu carnet d'estudiant del 1878, hi ha la del carnet d'entrada de l'exposició universal del 1888, aquestes fotografies haurien d'estar ampliades a tamany pòster a les parets d'aquesta sala, no? Ja la visualitzo, aquesta sala, hauria d'haver aquesta sala Gaudí amb la corbata que hi ha, amb dibuixos, hi ha uns relicaris, hi ha uns àngels sense ales. Tot això se li hauria de treure més suc i s'hauria de fer una sala sencera per Gaudí al Museu de Reus, crec. Doncs veiem a veure si s'acaba materialitzant aquesta proposta. Més enllà de Gaudí de petit, quan corria i treballava pels carrers de Reus, quan va marxar a Barcelona, després va mantenir la relació amb la ciutat i el territori. Sí. Jo crec que aquest és l'actiu més gros que queda. Quan parlem de Gaudí, la seva vinculació amb Reus no és tant la presència, perquè clar, va marxar molt jovenet, no?, als 16 anys, i després al no tenir cap obra plausible d'ell, doncs no es pot parlar d'una presència física a Reus, el patrimoni gaudinià a Reus, sinó que és un patrimoni immaterial. O sigui, el llegat més gran que Gaudí deixa a Reus és aquest ADN reusenc que ell exporta a tot arreu, parlant sempre de les peculiaritats de la gent mediterrània, del Baix Camp, de la visió particular que tenim de les coses gràcies a la incidència de la llum sobre la mar mediterrània, aquest amor que tenia cap a la terra, que portava avellanes a les butxaques, no? I sobretot el lobby de Reus, de gent que va crear al seu voltant, no? Saps de què parlo, no? Quan parlo del lobby de Reus. Gent com Eduard Toda i companyia?
Sí, tota aquesta gent que el van acompanyar, per exemple, Albert Oda, ara s'han revelat, hi ha també un article a la revista del Centre de Lectura Digital sobre una carta de la Jordina Gort, una carta entre Gaudí i tota que es conserva a Madrid, aquesta relació epistolar, però a més, l'Avi de Reus en el sentit de tota aquesta gent de Reus que ell va aglutinar a la Sagrada Família, 3 arquitectes, Rubió, Berenguer i Sugranyes, 2 de la perifèria, un de Valls i un de Tarragona, Jujol i Martinell, picapedrers de Tarragona, nebots que ell tenia empleats a la Sagrada Família com a treballadors, no? Eclesiàstics de Reus que se'n van portar a Astorga quan hi va anar cridat per un bisbe que era de Reus, no? El Joan Baptista Grau i Vallespinós. El bisbe Grau, sí. Sí, el bisbe Grau, famosíssim. Se'n va portar tota una miríada de capellans del Camp de Tarragona, de la Selva del Camp, de la Vilella Alta, de la Vilella Baixa, de Vimbodí, tots cap a Astorga a ajudar-lo, no? Eclesiàstics, com que era molt amic del pare Manyanet, el va ajudar a fundar el Col·legi de Sant Pere Apòstol de Reus el 1895, que és l'antepassat de les actuals escoles de la Sagrada Família, no? També tenia clients de Reus famosos que els hi van encarregar coses. Tenim la Roser Segimon, per la qual va fer la pedrera, i tenim el que acabes de dir tu, no? El bisbe Grau d'Astorga, no? Però també hi havia els Vilella, que va estar a punt de fer-los la central de la seva casa a la Raval Santana. Sí. Exacte. I no va sortir bé perquè un tal Guardiola no va voler vendre la casa cantonera i no van poder fer. I també tenim els biògrafs de Gaudí relacionats amb el camp. A la Selva del Camp hi ha el Ràfols i Fontanals, l'Armand Puig i jo mateixa, no? I després altres especialistes, gent del món de Reus, que avui en dia encara lluiten, no?, per reivindicar Gaudí, com tenim l'historiador, el Jaume Massó, hi ha un filatèlic col·leccionista que es diu Hilari Sanauja, que té una gran col·lecció de segells on hi surten monuments de Gaudí, no? I al voltant dels amics de Gaudí, de Reus, sobretot sota la batuta del Lluís Serna, es fan moltes coses, però és que té un llegat molt bo. En època del Joan Oriol es van fer molts ambaixadors de Gaudí de Reus pel món. Vaig anar a Milà a entrevistar una gaudinista i tenia penjat a la paret un títol d'ambaixadora dels amics de Gaudí de Reus a Milà, la gran Antonieta Crippa, la gran escritora gaudinista d'Itàlia, no? O sigui que tant Lluís Serna avui en dia com el Joan Oriol abans i el Guix Sugranyes encara abans van fer molt per la difusió i per mantenir l'esperit viu de Gaudí a Reus. Per tant, senyora Cabré, més enllà de la polèmica d'on va néixer Gaudí, sí que podem considerar que l'arquitecte reivindicava les seves arrels al Camp de Tarragona, oi? Sí. Per mi la polèmica del naixement de Gaudí és una polèmica estèril, no aporta res, i el que s'ha de fer és fer polèmiques fèrtils i no estèrils, no? Perquè aquesta batalla de campanar entre el Mas de la Calderera i la Casa de Reus no té cap ni peus. Gaudí va néixer a Reus perquè està superdemostrat documentalment, des del seu pare que ho signa, a ell que ho signa, i tots els seus germans igual, i anaven al Mas de la Calderera i allí hi deu aquest amor que té a la natura, les pedres, els insectes, que és base de tot el seu llenguatge arquitectònic i és molt important, molt important. Per tant, què importa, no? Què importa on va néixer? Si aquí l'important és que en aquelles rieres de Maspujols, quan passen per allà al costat, en els avellaners, en les oliveres, en els garrofers, no? En les castanyes que venien de Prades, com diu l'Armand Puig, perquè les posa els cistellets de la façana del naixement, de la Sagrada Família, tots aquests fruits que li venen del Mas de la Calderera i que ell relaciona amb la teologia, com fa amb tot, i els considera els béns de l'Esperit Sant, no? O sigui que trobem aquesta reminiscència del Mas de la Calderera a la Sagrada Família. Això és l'important, no si va néixer o no hi va néixer, sinó el paper que té en la vida i en l'obra de Gaudí i en el seu llenguatge arquitectònic. Aquí hi ha l'important. No? Molt bé, doncs senyora Tate Cabré, periodista, estudiosa de Gaudí, gaudinista, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a la nova ràdio de Reus i al carrer Major en aquest especial sobre Antoni Gaudí i que vagi molt bé aquesta setmana. Moltes gràcies, David, que vagi molt bé vosaltres també. Adéu-siau. Adéu, adéu. Estàs escoltant Carrer Major.